Doncs sí, jo en aquesta línia que ara venien explicant els companys, no, de formació dels professionals, veiem essencial també fer avançar en aquesta proposta que ara us explicarem i que engegarem en breu, que seria una formació orientada als professionals administratius dels equips d'atenció primària. Llavors, la formació sembla que no sigui una novetat, avui que estem mirant tot en clau de futur i en clau d'innovació, perquè tenim una oferta formativa que cada vegada anem intentant ajustar més a les necessitats que van tenint els equips, però en aquest cas sí que la considerem clarament innovadora, en el sentit de que aquesta formació esdevindrà, crec que per l'organització i pels professionals, el canal en què aquests administratius que estem treballant als equips d'atenció primària podem esdevenir el motor de canvi d'aquest model d'atenció que estem proposant. Si mirem en els mesos enrere, els professionals administratius són els que clarament han posat més a prova tota la seva capacitat de transformació, d'adaptació i de posar-se al capdavant, no? O al front, no al capdavant, sinó al front, no? D'aquests canvis que hem experimentat en els darrers mesos i també ho han de ser en aquests que experimentem en el futur. Per això el que hem dissenyat no és exactament una formació, sinó és un itinerari formatiu. Què vull dir? Això no es composarà d'un curs o d'un taller o de diferents cursos, sinó serà un recorregut per poder ajudar aquests professionals a anar avançant, a anar a assolir aquesta transformació a la que ens estem referint. Aquest itinerari es composarà al voltant de 140-150 hores de formació que desenvoluparem en un temps prudencial i que pretenem arribar a tots els equips d'atenció primària. Els objectius d'aquesta formació bàsicament són aquests tres que us he posat en la diapositiva. La primera, com qualsevol formació, proporcionar coneixements, no? Estar al dia de les novetats, de les darreres innovacions en l'àrea administrativa, en els canvis de procediments, en les eines, no? Que també es van transformant. El segon objectiu és homogeneïtzar els processos. Una part molt important, després us explicaré una miqueta més de detall, de tota aquesta formació, passarà per formar-nos en els processos tant administratius com en aquella part del procés assistencial en el que s'ha de veure involucrat l'administratiu, i d'aquesta manera serem capaços de, des de tots els punts de vista i des de totes les realitats, tant les realitats més rurals com les més urbanes, les més properes com les més llunyanes, poder tenir aquests processos homogeneïtzats de cara als ciutadans que tenim. I el tercer objectiu, no per tercer menys important, crec que és clau també, és avançar en aquest desig, no, de professionalització de l'àrea administrativa, que sempre és un requeriment que els propis professionals han fet moltes vegades i pel que estem treballant des de fa molt temps, tota la direcció, i creiem que amb aquesta proposta podrem avançar clarament en aquesta professionalització. Llavors, algunes de les característiques d'aquesta formació és que bàsicament s'intentarà que sigui essencialment, no exclusivament, online, perquè així podrem arribar més ràpidament a més professionals, però imprescindiblement haurem de tenir alguns espais de formació presencial per precisament poder debatre, proposar canvis, reflexionar sobre el canvi. Els docents seran experts en les diferents àrees, però apostarem també molt perquè siguin els propis referents, aquelles persones de referència per als professionals qui participin d'aquesta formació. El recorregut, com us comentava, és un recorregut llarg, no? De bon punt on comenci aquesta formació es podrà desenvolupar al llarg de 2 anys per poder-la finalitzar, per poder fer aquestes 140 hores de formació en un temps suficient. Pel que fa a l'avaluació, també tenim molt interès en que aquesta avaluació no sigui una avaluació de superar un examen, superar un test i tenir una altra formació a l'esquena, sinó que puguem incorporar tot allò que haguem anat aplicant en els diferents mòduls que
que plantejarem, i treballarem molt el tema de simulació d'enfrontar-se a les situacions que hem anat aprenent per poder incorporar doncs, això, les habilitats i també els coneixements que hem après. La part d'aplicabilitat també ens sembla clau en aquesta proposta. No? Al final, bueno, en la darrera part d'aquest recorregut, demanarem als alumnes que puguin desenvolupar un pla de millora personal que sigui guiat des del propi equip, també des de les persones de referència del propi equip, i que a més estigui centrat en el que està treballant el seu equip i en les necessitats del seu equip, perquè un cop s'hagi acabat aquest procés es pugui aplicar en aquell equip mateix aquest pla de millora. I finalment, el tema de l'acreditació, que doncs, bueno, com us he vingut dient, són 140 hores, de manera que treballarem perquè es puguin acreditar de manera conjunta totes aquestes hores amb una acreditació que aporti valor per a aquesta formació per l'administratiu. Llavors, les àrees en les que es desenvoluparà això, no m'entretindré molt, no? Però són aquestes 8 gran àrees. La primera, intentarem donar una mirada sobre el sector de la salut perquè tots els professionals puguin conèixer més enllà del meu equip i dels meus companys el sector en el que estem treballant i totes les coses que, no, tots els elements i els organismes que s'involucren. El segon bloc tindria a veure amb el coneixement de la nostra organització, no? Un coneixement una mica general però concret de l'ICS, no? De l'Institut Català de la Salut. En un tercer bloc intentarem incorporar tots els temes que tenen a veure doncs, amb reglamentació, normativa, també amb mirada integradora que volen tenir els equips. No? El quart seria com si diguéssim el gruix, no? On estaria la teca, si em permeteu. No? Tot l'altre és molt important, però aquí estaríem intentant ja posar-nos en la part més tècnica dels processos en els que els professionals administratius intervenen, tant els processos pròpiament administratius, que jo ara no desglossaré, com aquella part del procés assistencial en la que es veuen involucrats. Doncs avui hem sentit exemples doncs com el Planificat o altres processos en els que l'administratiu és un element clau i que desenvoluparem també en aquesta part de la formació. La cinquena part tindrà a veure amb eines tecnològiques, amb eines de coneixement, amb eines que necessitem per aplicar els processos i les normes. No? La sisena ens centrarem en competències, doncs, treball en equip, per exemple, habilitats comunicatives, gestió d'emocions... Us vaig posant exemples així perquè... Bueno, per fer-ho més visual. I després el setè i el vuitè punt són els que us comentava abans. No? Hi hauria un bloc molt centrat en fer una aplicació pràctica de tot allò que hem après, no? Mitjançant la simulació, i el darrer bloc en aquest pla de millora que comentava. Llavors, perquè això tingui també coherència, torno a insistir, això no són molts cursos, que ara faré un curs d'habilitats comunicatives i després un curs de confidencialitat. Això és un itinerari per al qual haurem de transitar tots aquells que puguem. No? Llavors, el fil que conduirà tot aquest itinerari proposem que sigui la Carta de Drets i Deures de la Ciutadania, perquè al final aquest és el document de contractació que tenim al sistema de salut amb els nostres ciutadans. I tot això que he anat mencionant aquí encaixa perfectament en aquesta carta, de manera que aprofitarem la carta per donar-li coherència a tot el recorregut. Llavors, ara què? No? Quines seran les properes... En què ens posarem ara mateix? No? En primer terme, en generar continguts. Com us deia, seran moltes hores. No? Ja tenim molt material avançat, però hem de seguir-ne produint i revisant material que ja estava fet. De manera que estem ja en aquest moment en procés de generació de continguts. La nostra intenció és poder començar l'activitat en el segon trimestre d'aquest any. Això vol dir en molt poques setmanes, de manera que estem treballant a contrarrellotge per poder-vos ja en breus poder proposar de quina manera i a partir de quan es desenvoluparia. L'objectiu que ens plantegem és poder arribar a almenys 1.000 professionals d'equips d'atenció primària. Això vol dir que 3 o 4 administratius de cada equip d'atenció primària podrien beneficiar-se d'aquesta formació, en aquesta edició almenys.
que durant els dos propers anys transitarien per aquest recorregut. I tot això finalitzaria, com us comentava abans, amb una presentació, no? En el moment en què acabem aquest itinerari, aquest viatge, no? Amb una presentació d'aquests treballs de millora que hagin treballat tots els alumnes, en els que estiguin involucrades també les direccions, siguin les direccions territorials, inclús la dels equips o la corporativa també. I res, donar-vos les gràcies a tots.